Oh, molt bones! Avui tornem a estar a Time Shift, ho hem deixat just aquí. El tema del so i això fa bastanta ràbia, però és el típic que passa amb bastants jocs, que modifiques una cosa i l'altra no se sent bé i coses d'aquestes. Amb el tema de disparts i quan estem aquí fotent trets i tal, se sent un huevo, diria, i quan estan en conversacions no se sent tant. Llavors jo he mirat, però no hi puc fer res, així que, pues, és el que hi ha, no sé, no sabria dir-vos ara què fer, perquè la veritat és que no es pot solucionar així com així. És un lío, la veritat és que és un problema que em fa bastanta ràbia, però bueno, és el que hi ha. De fet, jo crec que ja se sent bastant bé, però tot i així, almenys en situacions que hi hagi moltes converses, doncs faré jo silenci i ja està. Bé, ho havíem deixat aquí, que estàvem aquests tios encara estaven vius, ni viuen aquí abans, però se marxó, güey. Ja, aquest és el que hem matat abans, em penso. I està parlant un tio, em penso que... Hòstia puta. Aquesta és l'escopeta? Hòstia puta. Ui! Ha destruït això? Ha destruït això? Es pot destruir l'escenari? Oh yeah, boy. Això de controlar el temps m'agrada bastant. Aviam, per aquí hi ha dos morts, ja. El que passa és que és com de mal fer, perquè... Desplazamiento temporal manual viable. Què hables? Desplazamiento manual? Hòstia puta! I aquestes gotes de sang? No està bé, on estàs? Tots aquests tenen les altres. Això és la típica escopeta. Totes les armes tenen un tret... Que carregui. Tenen com dos trets. Hem de fer servir l'altre, per exemple. Hòstia puta! Molt aquí, perquè hi ha molt d'escenari que es destrueix. Això està guai. Granada! Hòstia puta! Que car d'aquest! Quin zumbat! No, totes les armes tenen com dos trets, o sigui, dos tipus de dispar. Vino aquí, cabron! Estan supervius sempre, eh? Pues això, dos trets, o sigui, dos tipus de dispar. Un que és el normal i l'altre és com l'especial. Aquesta arma té com bombes i aquesta no sé què té, ara ho provarem. Aquesta, la nova aquesta, l'escopeta. Ara ho provarem. Ja, però haurem d'anar, per cert. Estic aquí perdut. Sempre em perdi els videojocs, ja ho sabeu. No sé què ha fet exactament. Ha com llançat més carregador? No acabo d'entendre. Ah, pringat. Controlo el temps, bla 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 bla. Està com molt rotíssim això, no? Com massa fàcil, hòstia puta! Massa fàcil, m'està rebentant. Ai, que no tinc prou carregador. Ah. O sigui, no tinc carregat suficient el... la barra aquesta. Bones, què tal? Passava per aquí. Hòstia puta. Quina por, tio. Estan per aquí tots. Hola, maco. Hòstia, que he caigut! No volia caure! No volia caure! No ho puc creure! No, i ara no tinc temps, eh? Ara no puc parar. Me cago amb la mare que em va parir. No havia vist el forat, tio. Jo què vols que et digui? Joder, aviam. I ara on estarà la partida, aviam. Joder, quina ràbia em fa això, t'ho dic en sèrio. Cargar. Ai. Comencem com sempre. I ara que estava ja motivat, ja anava avançant, a poc a poc els vas matant, pim-pam, pares el temps, eh? Et prens un cafè mentre vas aniquilant els teus enemics i llavors continues amb l'escopeta fotent-li hòstia. Tranquil·lament, sense cap tipus de pressa, però què va? Tu estaves mort abans! Podem fer que es rendeixin? Abans aquest tio ha aixecat les mans. Tàctiques mejorades. No és típic, eh? Desplazamiento temporal manual viable. Jo no sé què collons significa. M'he acabat d'entendre. Ah, joder, que és una escopeta que fa mal d'àrea, això, o sigui, de proximitat. I un nabo! Ai, merda, l'he enxufat i he donat a parar. Veus, ara va més lent el temps. En comptes de...
disparar-lo. No sé com és que a vegades fa el que li rota això. Si pitjo la F, puc fer-ho, o sigui, puc controlar-ho jo, eh? Puc fer el que m'arroti. Llavors ara, per exemple, tirar el temps parat. Que no perd tanta... no gasta tanta barra. Vaig acostumar això encara, eh? Amb aquesta. Aquesta no m'agrada, aquesta millor. Hola, macos! Hòstia puta! Oh, Dios! Com no? Per cert, aquest joc no ho vaig comentar en el primer vídeo. Aquest joc és del 2007, o sigui, ja té uns anys, eh? I de puta mare, I ara em paralitzes el temps? O sigui, fas que vagi més lent? Cablonàs? Va, guai. Però això, el 2007... Aquí és on he caigut, veritat? Sí. Bé, haig de caure igualment, eh? La meva pregunta és, com collons ho faig? Això què és? Oh, granades? Oh, digue'm que són granades. Com collons ho faig perquè no em facin res? Oh, vaya puto gent. Pues he fet coses, eh? No us ho penseu, eh? I he matat els dos que hi havia aquí. Vaya puto amo, és que sóc un crac, xaval. A vegades tant i a vegades tampoc. Sembla mentida. A todos los ciudadanos registrados. Una por, aquest lloc. Fuente eléctrica letal detectada. Fuente eléctrica letal detectada. Oh shit. Ei, què passa? Per què salto? Hòstia, canta, no? Hòstia puta! Activa el desplazamiento temporal F para detener el flujo de electricidad. Ah, clar, podem fer servir... Oh, aviam. L'F... No, m'acord. La E. Aquest era per parar això. Vale. Passa que no tarda gaire això, eh? Dios, no dura gens. Vale, ara on estem? Estem allà fora. Hem d'anar per aquí, no? Sí. Va, guai. Oh, Dios. Va, si parant el temps també podem passar aquests conflictes. Aquests són aliats. Contra qui lluiteu, cabrons? Aventura, diu, què t'inventes, loco? Novato, que ets un novato. Cobriu-me! Cabrons, fills de puta! Oh! Hi és algú? No ho sé. Això sí. No puede ser. Em saben que sí que pot ser. Creu tu. Que puto aquest. Està. Me pregunto si puc fer... Ah, millor no ho faig. Hòstia! No! No, tio! Oh, quina ràbia. Bueno, nanos, morirem bastant. Estic fent un paper bastant de migrant, eh? Estic morint massa. Ai, un moment, que he anat a pillar aquí un mocador. Ai, això no pot ser, eh? Ai, Dios. Va, el que us comentava abans, és que m'encallo sempre. El vam fer a 2007, o sigui, ja té 9 anys el joc. I... Hòstia, espera, que si els pelen tots ho haig de fer tot després, segur. Mira què he decidit. Tu fas això i t'apel·len en 4 segons, en canvi ho fan ells i viva la vida. Me pregunto si quan passa el temps, o sigui, quan pares el temps, et cures també, o no et cures. Cabrons, fill de puta! Corre, vento! Oh, Dios, l'he desintegrat. Això està bé, veus, aquestes armes? M'ha agradat per això. Però això, i... Ahí está.
i està fet per Saber, no sé com es diu, Interactive, que és una... La veritat és que no l'havia sentit mai. Té un icono d'un tigre de dientes de sable. Puta, moribus ja, joder. Estan ja o què? Encara hi ha gent per aquí fotent trets. I publicat per Sierra Entertainment, que és la mateixa que va publicar el Fear, que és el joc, l'altre joc que també està penjat en el canal. Me faig auto-spoiler perquè sí, perquè puc. I... Amenaza en aproximación detectada. Què vindrà? Però ara m'ho estava passant així tot bastant intensament. No tenim més aliats, per ser, sí que en tenim motiu. Va, pues això. Hòstia puta! Tienes un nou objetivo, ja. Com collons es feia per veure els objectius? Està el volador? Oh, sí, vale. Ayuda a la revolución, defiende, posición ocupante, reúnete con la resistencia ocupante, elimines a las fuerzas enemigas en el complejo. Buen suerte a la fortificación ocupante. Hacia la for... Vale, joder. Bastant obvi, no? M'han deixat el lloc lliure. Vale. Vale, aquí hi ha més electricitat, hem de fer servir el lloc de parar el temps. Fuente eléctrica letal detectada. Oh, t'ho diu i tot. Que intel·ligent. No, a veure, si faig això encara hi ha rajos i merda. Si haig de passar... No, però no haig de fer res aquí. No puc passar, vull dir, no haig de passar per aquí. On haig d'anar? Per aquí dalt fa pinta, no? Per on pujo? Ja. Per aquí? No, no, no. Per aquí no. Per aquí puc pujar? Ui, puc pujar per aquí? Hòstia, segur que no és per aquí, eh? Perquè ho veig molt raro, això, perquè sigui... No, no, no és per aquí, fijo. Aviam, com puc pujar... Ah, vale. Superintel·ligents. Ja sabeu, la meva intel·ligència sobrehumana en descobrir secrets i coses d'aquestes en els jocs. Però, com a dir... Vull anar per aquí, no? Fa una mica de mala espina, això. Hòstia, que cago, que hables! Loco, en sèrio? Amb el truc costà. Ah, vale. Oh! Oh, Dios! Clar, però això has de fer servir el paratemps! Dios, mare meva. Quins puzzles, eh? Puta màgia. Oh, però és original, eh? Fora conya. Oh! Vale. Vine tu, si vols, maco. Mira, tal, està aquí. Ansiós el Franco. Putos campers de merda. Estan a tot el joc. Oh, Dios! Ai, hòstia. No, no! Què fots, locuelo? Va, ja estic full de vida una altra vegada. Manos arriba, tu podre, manos arriba. Tu monyó. I una de regal. Ai, he parat el temps ara? No sé què he fet. Està guai quan no saps el que fan les coses i vas parant i retrocedint el temps. Hòstia puta, què? Aquest és un altre que ja... Vale. Falta un. Perfecte. Som-hi. Puta. Està ple, això és una plaga. Vine. Doncs ara mateix no sabem exactament per què tu estàs lluitant contra aquests. Què se suposa que han fet aquests? O què has fet tu? O sigui, estàs aquí, t'han salvat uns tios que ni tan sols coneixes. Confies en ells perquè sí i et poses a lluitar a favor seu. Mira com es salsa, mare meva. Que innocent. Hòstia, puta, n'hi ha un altre allà. Oh, no, haig de recargar. Si controles el temps està tot fai... Està tot fet això? Massa fàcil! Tot fàcil! Que puta! Ole, a l'aire!
Xaval, t'has tirat enrere amb l'impuls i tot. Pues està guai el joc, eh? Hi ha moltes coses, molts com... detalls d'aquests jugabilístics que estan molt guai. Què tal, nano? Es el tipo que salvó a Mills, ¿verdad? Sí, oh, i tant, que sí que el soc. Som-hi, nano! Vinga, tio. Tot bé per aquí o què? Plou una mica avui, eh? Joder, quin paia dia de merda. Com que muévete? Escolta-me, si algú ha de donar hores aquí sóc jo, vale? Jo no puc passar per aquí, nano. Ah, vale. És que m'arregalo. Tu te calles, eh? Oh! Qui? Ah, jo! Oh, oh! Oh, no m'he fixat. Ah, no. Qui? Ahí? Oh, ahí. Ahora! Meu suport a temps! Que m'he fet servir la meva habilitat en... Mare meva. Mare meva, tio. Està allà, això? Està allà un altre? Està guai això que pots destruir merdes d'aquestes. Bueno, això no, perquè ja està destruït, però... algunes les pots destruir, tio. Això està molt guai. Aquestes... aquestes van a reviure la gent. Això només passava en aquest joc i en el en Fear. I l'única relació que tenen és que estan publicats per Sierra Morena, que dic jo. Sierra Entertainment, això vol dir que hi ha algun, alguna senyal darrere de tot, tot aquests conceptes. Mare meva, aproximació? Quina aproximació? Hòstia puta! Puta vida! No, oi? Sabia que era l'únic que pensava això. Va, tio, que algú obri això, per favor, que està aquí per algú, que està aquí per algú! Va, nanos! Obriu-me, cabrons! Ai, ai, ara traurà la seva, el seu poder sobrehumà, mira, mira això. Ha de pesar 400 quilos, això, si amb prou feines... Si això és més gran que un d'això d'aquests de les clavegueres que hi ha pel carrer, i aquells amb prou feines els pots moure, això ha de passar la hòstia de pesar, això. M'estan esperant a mi, no? Baixi jo, primer. Oh! I ens hem passat ja, mare meva, la primera pantalla aquí. Realment ha sigut la primera... bueno, el primer cargado, no? Que veiem. Hi haurà algun tipus d'escena així en vídeo, cada vegada que ens passem un nivell d'aquests? Qui sap. Estaria bé que hi hagués més varietat en aquests escrits que et fiquen, sincerament, perquè tot el rato diu el mateix. Va, nanos. Pues sí, sembla que hi ha com una revolta. Comandante, aquí Hansen. Perdimos a Karl y a Miller. Pero tiene usted que conocer al nuevo recluta. Ahorra saliva, Hansen. Tú asegúrate de que reciba mi frecuencia de comunicaciones. Cambio de planes. Lleva a tu pelotón al edificio de administración militar lo antes posible. Coge los túneles que van al metro. No os acerquéis a las torretas del parque y no os pasará nada. Ahora o nunca. Va, hem d'anar a una dit. Ok. Administración militar de Kron. Kron era el professor aquell? No sé com es deia. Jo amb els noms ja no en tinc ni idea, o sigui, no, tinc zero memòria amb els noms de la gent del vídeo. Bueno, de tot en general. Ai, que tinc una escopeta, tio. Pensava que tenia l'arma. Això brilla, és guai. Ja. Jo vaig amb escopeta i potser no és el millor. Això millor. Escopeta és per proximitat, de moment no és que hi hagi massa zones així. Pròximes. Què hables? Va, nanos, avanceu, hòstia puta! Estem guanyant posicions, ja. Està atacant per darrere? No, per darrere no hi ha ningú. Te ho veu, què? Aquest està com mig lesionat, Jo, aviam, si us llanceu com putos locos, no m'estranya que caiguin unitats i soldats, tio. Mira aquest, està aquí sense... bueno, s'està cobrint una mica. Que foda que d'aquí quiet! Tu pots disparar segut? Que això no és cap... fiesta de pijames! Joder, que bona. Ja, deixa'm mirar allà el que hi ha. Aneu disparant.
Carabina? És això? No, espera. No. No és cap... No era cap arma nova, això? Hòstia puta, semblava una arma nova. En fi, és una altra, una carabina, era això, aquesta. És una carabina? No, aquesta és la que tenia abans, oi? Sí. Jo tinc zero memòria, ja veieu. Hòstia, aquest enemic! Tranquil, que estigui jo aquí. Bananos. Ja podem avançar. Diria que tal parque fortificado interior, perdó, inferior por el sistema de drenaje. Però això que deu ser algú de per aquí, no? Sistema de drenaje deu ser aquella tuberia, bàsicament. Vale, per on salto per aquí, sense que em faci massa mal. Deprisa, primos hermanos. Vale, no us deixo, vaig a matar gent i ara vinc. Som-hi, nanos. Podem aconseguir guanyar aquesta guerra. Si és que és una guerra. Oh, sí. Aquí hi ha un error, perquè vaig canviar la E per la X. Perquè realment pensava... En fi, igual, després ho canviaré, això. Com es feia preparar el temps? Amb la E? Sí. La. Va, ja puc desfer això. Fantàstic! Estúpidos como para entrar aquí. Te'n faries creus. Ai, estúpidos, diu. Mare meu. Una altra arma super secreta? Desplazamiento temporal manual. No, aquesta és l'arma aquella d'abans. Aquí donen com un extra de munició. M'estan rebentant, no sé d'on. Ja, podem centrar-nos, sisplau. Sí, em curo. Mentre el temps està parat, em vaig curant. Està guai, això. Dios! Estic in extremis, jo, xavals! Ajudeu-me, cabrons! Que tinc poders, però estic sol! On està? Va, n'hi ha un aquí. Va, estan tots aquí darrere meu, va. O sigui, davant meu, vull dir. Aquí n'hi ha un! Va, a poc. Podem aconseguir-ho, eh? Va, nano. Vinga, Robby, tu pots! Va, guai. Falta un, que ha d'estar per allà. Estan allà els dos, va. Veniu, macos. Soc l'abuelita. La abuelita. Hòstia, aquí cabron! Ells també en tenen de granades. Vino, aquí cabron de merda. No sé per què pensava que no en tindria. Te necesitamos refuerzos en la zona sur del parque. Deixa'm pillar aquest trast. Digue'm que puc pillar aquest trast. Oh, Dios, digue'm que sí. Oh, va, la torreta. Pensava que podia moure el tanc. Joder, que ja no queden enemics, en sèrio? Pues ha estat bé, això. L'he fet servir quan ja estava tot. Va. No passa res. Errors. Error humano mest, aviam. Per aquí primer. Ara m'agrades. Està explotant, sisplau, com ho fa? Ja està. No hi havia algunes coses que podies fer explotar per aquí, per allà? Està bé, perquè l'estic tocant, o no? Ah, dimelo. Vale, ja. Vale, doncs sembla que no hi ha més gent. Doncs som-hi. Anem a pillar aquesta. M'està clar que tots estan en guerra aquí. Hòstia puta.
guay. Aviso, enviad más. Señor, estábamos aguantando, pero Mills ha sufrido un impacto en el hombro. ¿Ol? Manténlo a raya y que no deje de respirar. No es no rendiu. Oh! No me tancava, aquesta tira. Ui, es tanquen i s'obren soles les portes. Ja, segur que tenen alguna cosa guai per aquí. No hi ha com documents o alguna cosa així. Aquí hi ha granades. Va. No vaig fer servir algunes granades. No faig servir granades, tio. Vaig a pensar. Segons, només en tinc 3 i si les faig servir així perquè sí, no me convenç massa la idea. Vaig anar per allà, no? Diguem si ara anirem per algun lloc, si ara anava a dir, algun lloc més soterrat, com això, exacte. Tu vas de tuberies en tuberies. És com una d'aquelles rades que estan per aquí per allà. Fuente de calor letal detectada. Hòstia santa, xaval, aquí tot és letal, eh? Ja, vinga, parem el temps. No, no pots parar el temps. Encara hi ha foc. Com passes? Pots tocar algú de per aquí? Aviam. Ah, sí, sí que pots passar, vale, vale. Pensava que no. Hòstia! Què m'estàs comentant, loco? Joder! Ja on carreu, ara. Hòstia, però què hables? Pensava que... pensava que ja havia passat, però què va? Hòstia puta. No sé si, no sé si alentina el temps. No té massa sentit això que acaba de passar, eh? Però bueno. Perquè el foc, per molt parat que estigui temporalment, t'ha de cremar igual, no? Dic jo, no sé. Va, estem aquí, perfecte. Menys mal, perquè si no... anem de ficar just aquí, in extremis. Vinga. Uf, pels pèls. Va, guai. Som-hi, doncs. Va, ara hem passat aquell mur, aquella porta que hi havia. I ara tornem a estar, doncs, en terres hostils. Uah, mare de gent. No pots anar una mica com de... pots anar així ajupit, una mica així a lo... a lo incògnita? Estaria bé, també, que ho poguessis fer, saps? Poder-te passar trossos del joc d'aquesta manera. Seria una bona... una bona reutilització de... hòstia puta, està ple de penya aquí, tio. Suposo que fins que no se te pinten en el minimapa de color vermell... vull parar això un moment, per acabar de cobrir-me. Si ho paro puc passar sense que s'enteri. Haig d'anar allà, tio. Allà hi haurà una altra... una altra baixada d'aquestes. Hòstia, què hables? M'han detectat? No puc creure, tio. Ja m'han detectat? I d'en sèrio, tio? Joder! En fi... veniu, xiquets... hòstia puta! Que no s'hi val! Llançar granades, no s'has vist, covards! Contumeu això! Hòstia, aneu-ne aquí! Que ja és una ràfaga a l'escopeta que flipes, eh? És una automàtica d'aquestes. Toma ràfagues! Aquesta està guai perquè pots fer aquesta ràfaga, eh? Que no, no és que siguin super letals, però fa, fa bona hòstia. Tires com moltes bales i fora aquella allà. Dios. Oh, no tinc més. Sí, sí que en tinc. Puta vida. Les granades, aquests cabrons. Joder. Hòstia puta, m'han matat. Això és perquè no paro prou el temps, tio. Haig de parar més el temps. Oh, Dios, tio. No és fàcil, eh? Aviam on ens deixen ara. Suposo que allà la tuberia una altra vegada, no? Oh, aviam si ho puc fer. Intentaré passar-m'ho, aviam si puc fer-ho... d'amagat. Sí, va, aviam si ho puc fer d'amagat.
I vull provar això, aviam si també passant així. Va, sistema de mots, has de passar parant el temps. Bàsicament. Que és el que té més sentit, dins del que no té sentit, és el que té més sentit. I no sé quan portem ja, podríem parar ja, diria. No n'estic segur, la veritat és que no he posat ni cronòmetre ni res. Em baso simplement per la meva intuïció temporal. Com aquest joc és tan temporal, i és que ja no em fa ni falta posar-me cronòmetres ni merdes, perquè ja sé jo mateix, ja sé el temps que porto, saps què vull dir? O sigui, és una cosa molt intensa. Simplement, si no, pots parar aquí i llavors el tornes a enxufar i ja està. I tampoc és que sigui la gran cosa. Ah, ja està. Va, aviam si ens ho passem així d'incògnit, va, jo què sé, per provar. Ja, abans he anat per aquí i me n'he sortit prou bé. I així de sneaky, vinc-vos. Clar, l'ideal seria parar el temps. Passa que quan pares el temps... vas també superlent. No és suficient, és que no tens suficient... no tens suficient... Hòstia, allò és un tanc? Hòstia, la granada! M'ha fet una mala jugada, granada. No m'esperava això de tu. Hòstia! No, pot ser! Oh! M'he mort per la meva pròpia granada. Que ridícul, hòstia puta. Ah, tio. Tu sabes que has d'esperar mitja any, ara, per carregar la merda aquesta. Tio, jo què sé, sou molts, jo què vols que et digui? El visor usa la teva capacitat d'espaciament temporal per... no sé. Tot això ja ho sabem. Home... ja està. Va, aviam. Quan se sent aquest so és perquè s'està començant a recarregar el temps, eh? Què faig, tio? Ataco directe i que els follin a tots, com abans he fet, intentant no morir? Puc fer així, parar el temps, mirar situació... Oh, m'han detectat, oi? Volia provar d'anar-los matant un per un, jo què sé. Hòstia puta, les granades, tio. Què fots aquí, tu? Això, mira't què tens en el peu que et pica mentre jo te vaig rebentant. Ah, sí, m'agrada. Ojalá tots fossin com tu, tan trempats. Cas, nena. Hòstia, han destruït aquest lloc. Merda, tio. Ai. Així m'agrada. Com s'ha de ser, joder. Ràpid i eficaç. Està disparant algú, no? Va, estic matant gent per allà. Això és bona senyal. Realment no, perquè estàs matant gent i no està bé matar gent. Però per el que vindria a ser la guerra, doncs està bé. Oh, l'en, m'ha d'anar un altre. I me'n falta un que deu estar aquí, sí. Està la merda aquesta. Aviam. Ah, tio, no ho pots fer així. Només n'hi ha un, eh? Vull parar el temps i fotre-li canya. Ara. Joder, tio, què passa, tio? Tenim 400 de blindatge, o què collons? Vale, hasta. Hasta, no sé ni ja ni què dic. Ostres, anava a dir. Dios, s'han super desquartitzat tots. Fuà, és que mira aquest pedazo canyó que tenien, tio. Què m'estàs comentant? Amb això, xaval, maten de tot. Hòstia, aquest tanc, aviam. Buh! I un nabo. Deixa'm pujar aquí. No puc pujar aquí? Volia pujar allà, doncs. Deixa'm pujar allà. Deixa'm pujar allà. Un nabo. Primer boss, ja? Ahí està. Sí, bitxes. Balística? Precisa agilitat superior.
¿Agilidad superior? ¿Qué collons ha passat aquí? Aviam, me deixaran en aquest punt ara? Ai, Dios. Si almenys això anés més ràpid, doncs no seria tan pesat. Hi havia un robot gegant d'aquells o alguna cosa així? No ho he ni vist, sincerament. No sé ni si estava allà o estava a l'altra zona, perquè em penso que també se marcaven enemics a l'altra zona. Vale, sí. Això gira, no sé per què. Ja, anem-ho a mirar així lleugerament. Vale. Aquest el puc matar tranquil·lament. Vale, hi ha un tanc d'aquests, vale. Hi ha un tanc d'aquests. Precisa agilitat superior. Què faig amb el tanc, tio? El tanc és allò que no es belluga, em penso. Que està viu, eh? Va, el tanc és allò que queda, aquell punt vermell, eh? Llavors jo dedueixo que si m'escapo així a lo ràpido, em matarà. Veus, ahí està, ahí està. Puto tanc de merda. Toca pebrots. Oh! És per aquí! És per aquí! Que te follin tanc! Toma ja! Comandante, nos han tendido una emboscada, pero hemos podido contener a casi todos. Ai, que aquests són enemics. Que no tinc munició? Que no tenia munició? Què passava? Joder, tio, una altra vegada? Oh, Dios. Em pensava que te canviaria d'arma quan no tens munició, però... no sé, m'he fixat que no, perquè no estava disparant i no passava res. Ai, va, almenys ara ho farem tot super ràpid. Dios, quin horror. Per això em ficaria en mode fàcil, simplement per anar més ràpid, perquè és que no té cap sentit si m'haig de morir tant. Sí, joder, pesats de merda, vine aquí. Adéu al tanc aquell 3XL que teniu. Guarda't les espaldes. Amenaza balística detectada. Millor aquesta. En posició. Oh! El bo de l'escopeta és que amb dos cops el rebentes ja. I no fa falta que t'entretinguis aquí la tira. Vinga, tanc, ens veiem a la pròxima. Comandante, nos han tendido una emboscada, pero hemos podido contener a casi todos. Pero vale. El grupo ha logrado pasar sin ningún problema. Fixeu-vos la tàctica, eh? Igual, señor. Recibido. Cuida de tu pelotón, Hansen. Fixeu-vos la tàctica. Mare meva, puto geni. Això és el que s'ha de fer, tio. Matar-los en un pis pas. Ells deuen veure com que tu vas super ràpid quan fas això, eh? O sigui, ha d'estar bastant guai. El que passa que, clar, si es moren, doncs llavors no. Vale, va, som-hi. Va, fem res, un trosset més i ho deixem aquí, vale? No vull que sigui tampoc d'una hora aquest vídeo, no sé quan dura. O sigui, no sé quan porto. Deig portar uns 40 minuts, potser. 30 minuts, no sé. Aquell és enemic. Hi ha un huevo d'enemics. I aquí què hi ha? Vale, que no hi ha res. Unes caixes inútils. Podríem deixar-ho aquí, de fet. Hòstia, em sembla que eren... Hòstia puta! M'heu sorprès? D'on sortiu vosaltres? Hòstia, xaval, quin mal ha de fer això. Ah, doncs pensava que tenia la cara més rebentada. Oh, deixa'm pillar la munició. Vull pillar la munició? Ah, però sí que tinc munició. I perquè abans no podia disparar? Joder. No entenc res, tio.
letal detectada. Això ha de picar una mica. Va, tot això està com electrocutat. Millor destruir-ho, no? Aquestes coses. Va, per aquí no puc passar. Ho deixarem aquí, vale? Anem a pillar el que hi hagi per aquí. No, no hi ha res, són dues escales, vale. Dedueixo que aquí has de nedar i has de... I què has de fer aquí? Hòstia, toquis on toquis, o sigui, no sé, has d'anar com molt ràpid si vols anar... Allà hi veuen unes escales, suposo. En fi, no serà igual, ho deixem aquí, vale? Episodi 2 de Time Shift, ja us he dit que m'està movent bastant, aviam què més tenim per aquí. De moment no sabem absolutament res, simplement que està tothom en guerra. I que hi ha com els típics, no? Els típics que estan més ben armats, que són aquests, i les milícies aquestes que es mig amaguen, que som nosaltres. Jo dec representar un d'aquests soldats, no sé. En fi, doncs res, ho deixem aquí i apa, doncs ens veiem. Fins a la pròxima!